Gràcies, presidenta. Consellers, conselleres, diputats, diputades i benvinguts, saludar també els membres de les entitats diverses que avui estan aquí amb nosaltres i a la ciutadania que segur, esperem, estigui seguint aquest ple perquè avui en aquest Parlament estem fent un debat de país. Estem fent un debat per donar resposta als prop de 2 milions de persones, una meridiana sencera ben plena de persones, que viuen en risc de pobresa i d'exclusió social a Catalunya. 2 milions de persones que veuen com la seva vida és cada cop més precària i la seva veu és més ignorada, mentre hi ha una minoria privilegiada que segueix enriquint-se. Això és Catalunya avui en dia. Un país petit, un país fracturat, i no per elements nacionals ni de llengua, sinó per la desigualtat social que patim. És aquest el país que acceptem per al nostre present? Sobretot, és aquest el que volem construir pel nostre futur? Bé, com ens deia aquest matí la Teresa Crespo en nom de la plataforma Pobresa Zero, si no plantegem canvis profunds, no només estarem sent còmplices de vulnerar els drets actuals de la ciutadania catalana, sinó que estarem construint la pobresa del futur. Aquest Parlament ha de respondre, doncs, a un dilema ben clar en aquest debat. Estem disposats a resoldre les emergències actuals, però alhora canviar l'orientació de les polítiques? Nosaltres sí. Catalunya sí que es pot, estem disposats a treballar en aquest sentit. I entenem que cal anar per fases, que no es pot canviar tot de cop. Però hi ha d'haver un punt d'inici a partir del qual girem el timó, a partir del qual, amb empenta i sense titubejos, canviem el rumb. I la primera fase d'aquest canvi de rumb ens ha de permetre atendre aquelles situacions més flagrants d'emergència social, la de milers i milers de persones i de famílies que no poden esperar ni 18 mesos, ni 16 mesos, ni 6 mesos tampoc. Aquest punt d'inici pot ser aquest ple d'emergència social, i aquesta és la nostra intenció. Per reorientar les polítiques, però, primer cal que coincidim en la diagnosi de les causes d'aquesta situació, de què no ha estat ben orientat fins ara i admetre quins han estat els errors per poder reconduir-los per no tornar a cometre'ls. I no hem començat bé en aquest sentit, aquest ple, amb les intervencions del govern, començant per la del president, no admetent que hi ha hagut moltes polítiques mal orientades aquests darrers anys i no admetent que no obtindrem resultats nous aplicant les mateixes receptes. Si us plau, diguin-li, conselleres i consellers, al president, que no valen ni calen expressions sobre enganys per evitar la frustració dedicats a la resta dels grups parlamentaris d'aquesta cambra. L'única frustració que hi haurà en aquesta cambra i que ens hauria de preocupar és que no donem resposta a la situació que estem analitzant en aquest ple. Hi ha molts deures pendents per fer, molts. Em sembla que avui no sóc l'única persona que li diu al president Puigdemont que hi ha molts deures pendents per fer. Li ha dit en una entrevista al senyor Mas, difícilment coincidim amb ell. Segurament no ho deia en el mateix sentit que nosaltres, però avui el senyor Mas també deia que no es pot presumir de fer el que no es pot fer. Bé, anem a plantejar-nos seriosament, i lamentem que no hagi començat així aquest ple, quins deures hi havia pendents per fer, i anem a intentar fer una diagnosi conjunta per detectar si hi ha punts d'acord sobre els quals puguem construir conjuntament noves rutes, nous camins i noves respostes. Quina és la nostra diagnosi? La diagnosi, evidentment, ha de reconèixer que la pobresa no és nova a Catalunya, que n'hi ha hagut durant anys i panys i que no l'hem aconseguit erradicar cap dels governs que hem estat al govern de Catalunya, cert. Però també s'ha de reconèixer que els darrers anys no només els índexs de pobresa, sinó la seva gravetat i especialment la desigualtat social han crescut a ritmes alarmants. Si fins ara aquest país no ha patit trencaments és perquè hi havia un cert acord social, un mínim estat del benestar i un mercat laboral que ens permetia seguir empenyent per intentar acostar-nos a societats més igualitàries. Un sòl d'inversió social, un terra d'inversió social, que, com ha comentat avui el conseller Junqueras, reduïa substancialment els efectes d'un sistema econòmic injust. És cert, però aquest acord, aquests darrers anys, s'ha trencat. L'aprimament del sistema públic d'educació, de salut i de serveis socials tenen conseqüències.
200.000 famílies que viuen sense ingressos, 43 famílies desnonades al dia, un 10% de catalans que no pot escalfar casa seva, gent gran o persones amb diversitat funcional que han de viure amb 37 euros al mes per culpa del copagament de la residència o dels altres serveis de dependència que necessiten per viure mínimament una vida digna. Joves que no veuen futur més enllà del precariat, 480.000 infants en risc de pobresa. Estem parlant de drets bàsics, drets garantits per nombroses declaracions i convencions universals i per les nostres lleis i per l'Estatut de Catalunya. Dret a l'alimentació, un habitatge en condicions, dret a l'accés a l'educació i a la salut, dret a una vida digna. Drets que avui dia no s'estan garantint. Algú haurà de passar comptes d'aquí a 10 anys per tota una generació que haurà crescut sense els seus drets garantits. Totes i tots nosaltres haurem de passar comptes d'aquí a 10 anys si no hem estat capaços de revertir la situació per garantir els drets a tota una generació. I ens cal analitzar quines són les causes d'això, quins han estat els errors comesos per haver arribat aquí. Ens cal revisar-ho, ens cal corregir si volem fer un pacte de mínims, d'objectius de país per refer aquell acord social que s'ha trencat els darrers anys. Tots lamentem la pobresa. Estic segura que ningú en aquest Parlament vol pobresa a la nostra societat, però no n'hi ha prou amb lamentar-la. Cal identificar les causes i cal actuar per canviar-les. Anem a fer-ho, almenys la nostra anàlisi de quines són aquestes causes. La causa és la crisi? Mirin, ja fa temps que no. Ja fa temps que la crisi no està sent la causa, sinó l'excusa per impulsar un canvi de model en les relacions econòmiques i socials i de discurs. La causa és Europa. Home, les polítiques de la Unió Europea han col·laborat i enormement a impulsar aquest canvi de model. Però potser que reflexionem si continua sent la causa Europa, quan Catalunya és un dels països europeus on més han augmentat les desigualtats els darrers anys, quan en els anys previs a la crisi els nivells de desigualtat a Catalunya eren inferiors als de la mitjana europea. És Madrid la culpa? Podem compartir i compartim l'etern maltractament econòmic per part del govern de l'Estat, però no es pot utilitzar això com a excusa per tapar polítiques classistes que s'han fet també des del govern català. Per cert, Catalunya està sensiblement per sota de la mitjana estatal en tots els indicadors de beques escolars, de beques menjador, de cobertura i d'intensitat en aquests sentits, i també estem per damunt en reduccions pressupostàries paradoxals en un entorn d'increment de necessitats socials. De qui és la culpa, doncs? Doncs de polítiques concretes. De polítiques concretes, de decisions polítiques que han destruït l'ocupació i la seva qualitat, de retallades que han reduït el pes de la despesa social i ens fan estar per sota fins i tot de la mitjana espanyola, com els deia ara en alguns elements, de rebaixes fiscals sobre la renda i la riquesa i el retrocés dels salaris que també han fet créixer la distància entre Catalunya i la Unió Europea en pressió fiscal i en ingressos, cosa que limita i molt la capacitat política que tenim de lluitar contra les desigualtats. Sense recursos públics suficients no és possible intentar tenir les mateixes condicions i els mateixos nivells de benestar que altres països. Tot això no cau del cel, tot això s'ha votat en parlaments i s'ha decidit per part de governs. Ho han decidit forces polítiques que també estan en aquest Parlament. S'ha decidit des d'aquí, s'ha decidit des del Congrés, s'ha decidit des del Parlament Europeu. S'han vulnerat i s'estan vulnerant drets humans fruit de decisions polítiques. I només canviant aquestes decisions polítiques i enfrontant-nos-hi capgirarem aquestes circumstàncies i ens en podrem sortir. Volem, per tant, construir un país nou i un futur per Catalunya junts i juntes o ho volem fer deixant un quart de la població enrere? Volem donar resposta a aquesta situació actual amb polítiques assistencials i de caritat? O volem fer-ho com hem volgut sempre a les esquerres, garantint drets? Ens podem permetre que les forces d'esquerres apuntalin polítiques classistes des d'aquest Parlament? Crec que no. Com creiem que no, estem segurs que podem fer aquesta reflexió conjuntament amb molta més gent en aquest Parlament. Catalunya no és pobra, però la riquesa està molt mal repartida. Ens cal actuar sobre la distribució d'aquesta riquesa en aquest país si volem que, a banda de net i lliure, també tinguem un país just. I els proposem un primer pacte. Nosaltres
els reconeixerem que tot el que anem a proposar no és fàcil. Però vostès reconeixin-nos que no es pot estar intentant evitar el debat de l'ara, del mentrestant, prometent paradisos terrenals per d'aquí uns quants mesos. I es pot atacar tot això. Es pot si parlem de prioritats polítiques. No és fàcil, els he dit, ho reconeixeré, però es pot. Els ajuntaments que han patit, com qui més, les polítiques d'ajustos pressupostaris, les d'Europa, les de l'Estat i els incompliments de la Generalitat de Catalunya amb els pagaments que li havien de fer respecte dels serveis, que són competència de la Generalitat, han estat capaços de reorientar les seves prioritats pressupostàries i donar resposta. Saben vostès que l'Ajuntament de Barcelona ha doblat l'aportació per la convocatòria d'ajuts de menjador? Els 8,5 milions d'euros inicials hi han sumat 8,5 milions d'euros més. Això són prioritats polítiques. Sap vostè, consellera Ruiz, que els 300.000 euros que el seu departament aporta a Barcelona en suport a les famílies per comprar material escolar, l'Ajuntament de Barcelona hi ha sumat 1 milió més, 3 vegades més que el que aporta la Generalitat? Sap, senyora Munté, em dirigeixo a vostè perquè és qui ha fet el repàs cofoista del que va fer el govern Mas en els últims anys. Sap vostè que qui va pagar les beques per casals d'estiu de menjador inclòs a Castelldefels l'estiu passat va ser l'Ajuntament? Sap, consellera Bassa, que davant del col·lapse i la gestió de les ajudes a les persones reconegudes amb graus de dependència, tots aquests mesos que continuen sense rebre l'ajuda que ja tenen com a dret, qui els està donant resposta són entitats i són ajuntaments? Ho saben perfectament. Són els ajuntaments els que estan fent això. Ho sap perfectament el senyor Junqueras, que era alcalde. Ho sap perfectament el senyor Puigdemont, que era alcalde. Per tant, es pot, però cal redireccionar prioritats. Deixar de fer altres actuacions estratègiques, com han fet els ajuntaments, per cobrir allò que realment corre pressa a la ciutadania de les seves ciutats i els seus pobles. Podem fer-ho també des del govern de la Generalitat? Es vol fer també des del govern de la Generalitat? Nosaltres esperem, segur, sabem que es pot fer i que quan es fa es té resultats. Reitero el que deia avui vostè, senyor Junqueras, hi ha resultats quan hi ha inversió social. També li puc posar un exemple d'ajuntaments. Un ajuntament que fa dècades que prioritza la despesa social, el Prat de Llobregat, és la segona ciutat menys desigual d'Espanya. No és perquè sí. Hi ha prioritats i hi ha efectes de les prioritats. Des del govern català també es pot fer. I els volem aportar propostes i demà, evidentment, les aportarem via resolucions. No sé quina gràcia fa parlar de prioritats polítiques, diputades de Junts pel Sí. Propostes que els volem fer viables. Propostes que no són d'atac estructural a la pobresa i la desigualtat. Ho reconeixem. Però propostes que ens poden permetre resoldre la situació d'emergència social actual. Un pla de xoc amb les finalitats que cap infant passi gana. Beques menjador. De debò, partida oberta, de debò, consellera Ruiz, sense trampes, sense la trampa d'estar baixant cada cop més el llindar que fixen per accedir a la beca garantida, perquè s'estan donant 80.000 beques. Hi ha 300.000 alumnes sota el llindar de la pobresa. No ens valen trampes. No ens valen trampes. No ens valen trampes de parlar ara, precisament, de propostes de compactar horari escolar eliminant els espais de menjador. Ara no es pot fer això. Parlem de propostes perquè hi hagi cap família sense llar, per complir de debò la llei de l'habitatge, la llei aprovada l'estiu passat, que preveu mecanismes de segona oportunitat, per evitar desnonaments. La despleguem reglamentàriament del tot, per complir tot allò aprovat també en aquest mateix Parlament respecte a les persones sense llar. Una moció que es va aprovar fa mesos i mesos, compliment zero. Propostes per acabar amb la pobresa energètica, per fer que les subministradores d'aigua, de llum i de gas compleixin la llei i cobreixin les despeses de les famílies en risc d'exclusió social. Propostes perquè els recursos que hi hagi de l'administració es gastin en això i no, insisteixo, en allò que la consellera Borràs ja ha fet l'autocrítica aquest matí. Propostes per protegir també els més vulnerables i derogar
el copagament en la dependència, aquell que es va treure de la màniga el govern català, senyora Munté, i que no venia marcat pel govern espanyol ni s'aplica a altres comunitats amb la fórmula que s'està aplicant aquí i que està deixant a molta gent, com els deia abans, amb 37 euros al mes per viure. Propostes per resoldre casos d'irregularitats sobrevingudes que estan deixant a molts veïns i veïnes sense l'accés als drets bàsics. Propostes pels joves que estan patint en un 58% la precarietat. Propostes per les dones que continuen sent el rostre de la pobresa. Propostes que no són d'atac estructural de la pobresa, però també, evidentment, en volem proposar alguna, d'afrontar amb pressupost important aquestes causes estructurals. La PEUC, una prestació econòmica per fill a càrrec, o la renda garantida de ciutadania. Les circumstàncies en què estem fan que això ja sigui urgent i que quan acabem el debat parlamentari cal preveure en els pressupostos partides per poder-ho dur a terme. És urgent, no només per atacar la pobresa i la desigualtat, sinó també perquè estem en un cicle embogit que no va enlloc, de serveis socials desbordats, davant de multitud de noves demandes, de noves situacions per les que tenen poques respostes i majoritàriament només respostes d'urgència, que responen malament a la situació. Ens cal reordenar-ho tot plegat, ens cal garantir rendes mínimes, ens cal fer-ho bé. I això vol dir plantejar solucions estructurals de present i de futur respecte a les rendes. I mentrestant, de veritat, retornar a dret la renda mínima d'inserció i revertir allò que es va aprovar el 2011 per part de Convergència i Unió i el PP en aquesta cambra. Propostes senzilles? No, no són propostes senzilles. Els ho hem dit. Però si hi ha voluntat política poden ser viables. Si els ajuntaments amb pressupostos més petits, com els he dit abans, han estat capaços de capgirar prioritats, per què no ho ha de poder fer la Generalitat? 270 milions d'euros és un 0,5% del pressupost de la Generalitat. L'Ajuntament de Barcelona, de setembre a desembre passat, va destinar a un pla d'emergència un 4% del seu pressupost, un pressupost que li venia heretat del govern anterior. Em diran, Barcelona és gran i rica. Ajuntament de Santa Perpètua de la Mogoda. El juny passat va aprovar un pla d'emergència que és un 3,2% del seu pressupost. L'han executat ja en un 90%. Es pot. Podem passar d'aquest 0,5% a un 3 o a un 4%, com fan els ajuntaments? 270 milions d'euros d'un pla de xoc és el que pot posar la Generalitat de Catalunya a aquesta prioritat? No és simple, no és fàcil, no tenim una situació financera simple a Catalunya, és cert, però si us plau no ens insultin a la intel·ligència dient que tot és culpa de Madrid en aquest sentit. Almenys no ens ho diguin aquells que formen part del partit que va votar el marc que ens escanya financerament. Li agafem el guant, senyor Junqueras, a ajudar-los, a acompanyar-los en tot allò que cal fer per reclamar els recursos justos al govern de l'Estat. Reclamació justa de recursos justos, sí senyor. Però s'ha oblidat vostè també de parlar aquest matí del marge que tenen propi en polítiques fiscals des de la Generalitat. Tenim a hores d'ara una estructura fiscal regressiva i poc eficient en la recaptació que limita enormement la capacitat política del govern per dur a terme, com els deia abans, polítiques de xoc contra l'emergència social. Per tant, és urgent un canvi en aquest camp. Ens cal política d'ingressos també diferent des de la Generalitat. Política redistributiva des de la capacitat que tenim ara mateix. Ja en tenim. Política valenta i eficient per lluitar contra el frau fiscal, avaluat en 13.000 milions d'euros. Podem reduir una part d'aquest frau fiscal i destinar-lo directament a un pla de xoc. Tenim marges importants d'increment d'ingressos amb l'impost sobre successions. No n'han parlat concretament, senyor Junqueras, sobre l'impost de successions. Pensen plantejar alguna mesura en aquest sentit i reformar la de patrimoni? Hi ha marge, molt de marge per replantejar prioritats, també amb uns pressupostos prorrogats. I els tornem a posar com a exemple un dels temes que no per reiteratiu deixa de ser necessari de dir.
29 milions d'euros que tornarem a destinar aquest any en concerts a les escoles d'elit. En parlarem més a bastament al ple de la setmana vinent a partir d'una proposició de llei de Catalunya Sí que es pot. Cap d'aquestes mesures no pot ser qualificades d'excessives o d'impossibles, d'aquestes que els estem plantejant de marge fiscal des del pressupost de la Generalitat. Al contrari, són mesures inicials, només mesures inicials. També creiem que hi ha molt camp per córrer si parlem de reestructuració del deute, de nous impostos o de la millora de la gestió dels existents per obtenir també més ingressos, així com de la revisió de tota partida de subvencions que no sigui per cobrir necessitats socials. Catalunya és un país ric. Posem aquesta riquesa al servei del bé comú, ens demanava aquest matí la Teresa Crespo. Res del que estem plantejant és fàcil. És política, és gestió política i la pregunta és: per qui volen governar vostès? Per aquella persona més rica de Catalunya que té un patrimoni equivalent a 150.000 persones? O pels 2 milions de persones que estan en risc de pobresa i d'exclusió social? Volem fer polítiques des d'aquest Parlament de Catalunya per rescatar bancs o per rescatar persones. Nosaltres no volem que aquest ple torni a generar frustració com va passar amb el ple de pobresa del març de 2014. I per tant, cal i ens comprometem no només que hi hagi la participació de la societat civil en tot moment. Ens felicitem que aquesta vegada hem pogut començar el ple amb la veu de la societat civil, sinó que hi hagi la veu de la societat civil sempre en el seguiment del compliment de les propostes que prenguem en aquest ple i en els debats d'elements més concrets que puguin venir a posteriori i, evidentment, en els debats més de fons que hem d'estar fent durant aquesta legislatura. Nosaltres proposarem que hi hagi també una comissió de seguiment dels acords que es prenguin en aquest ple, d'immediat. I cal un planteig, com també ens han demanat les entitats. Aquests dies, en la campanya que fèiem per Twitter des de Catalunya Sí que es pot, ens responien unes quantes entitats. Càritas, per exemple, ens deia: pacteu, cal pactar i actuar tots plegats. La FAPAC ens demanava mesures concretes, pressupost. Les Marees ens venien ahir a la porta del Parlament a explicar-nos propostes també diverses. I ens demanaven que escoltem aquelles propostes que ens venen fent des de fa anys, però que ens venen fent també des de la campanya del passat 27 de setembre. Bé, doncs nosaltres ho hem escoltat i farem propostes amb voluntat de realisme. Cal aprovar solucions necessàries i viables. I els ho dic a tots, i així li retorno una de les afirmacions que feia avui el president Puigdemont. No es tracta que ningú, ni l'oposició, ni el govern, ni els grups d'aquest Parlament que fan suport al govern, ens parapetem en zona de confort. Ningú, ni el govern ni els grups que li fan suport a la defensiva, dient que no es pot, o que ja podrem d'aquí a 18 mesos, ni l'oposició fent petició de propostes de màxims que no podrien obtenir el suport d'altres forces parlamentàries. Nosaltres ens hi posem. I acabo. Per resoldre aquesta situació, per tant, no ens calen petites reformes. Ens cal atacar les causes de les desigualtats. Per resoldre aquesta situació que hem fet aquesta diagnosi, crec compartida molts dels grups d'aquesta cambra. Però en aquest ple no estarem demanant això. No estarem demanant que de cop el govern passi a ser majoritàriament d'esquerres, que no ho és. No estarem demanant que a partir d'avui governin enfrontant-se a les corrents i les forces d'un capitalisme salvatge i patriarcal que causa la malaltia social de la desigualtat. Però sí estarem demanant que actuïn sobre tot allò que no pot seguir esperant. Catalunya Sí que es pot perseguirà i seguirà lluitant per curar aquesta malaltia de fons. És el nostre sentit de ser, és el nostre sentit d'existir. Però ja els avanço que en les nostres resolucions en aquest ple proposarem receptes per, com a mínim, tancar aquelles ferides més sagnants de l'emergència social. Això sí, també els advertim, aquesta ferida social ja no es tanca amb una tireta de 270 milions d'euros. Cal una intervenció quirúrgica. I com més triguem a fer-ho, més complicada i més cara serà la intervenció que caldrà fer. Estan disposats a moure's d'aquest
0,5% del pressupost per un pla de xoc, d'aquests 270 milions d'euros per un pla de xoc. Portem 5 anys de polítiques que han empitjorat la malaltia i han obert cada cop més la ferida. I des del 27 de setembre portem mig any d'inacció, que només ha servit perquè els efectes d'aquesta ferida continuïn augmentant. Ja no hi ha temps a perdre, ni 16 mesos, ni 18 mesos, ni tan sols mig any. Tancar la ferida de l'emergència social corre pressa en aquest país. President, conselleres, consellers, es pot, si volen. Els ajuntaments els ho han demostrat. S'hi posen? Gràcies.